Ara esteu amb una funció que és Benedicta Televisió a la Sala Bars. Estem molt contents perquè és la primera vegada que ens programen a un teatre de Barcelona i una sala com la Barts, la veritat és que ens ha fet molta il·lusió. Estem a la sala de dalt, la petita, els dijous de setembre. De fet, s'ha de córrer a agafar les entrades perquè el dia 30 és l'última funció. És una comèdia, és tot text, dansa també, ja, com diríem, una mamarratxada de les bones. Quan vau començar amb la companyia? Ens vam conèixer tots estudiant teatre musical aquí a Barcelona. Es van crear sinergies entre diverses persones, llavors van anar creixent el número d'espectacles. Els tenim en dos idiomes, en català i en castellà. És una companyia que està entre Barcelona i Madrid. Ara estàs pujada a les taules, com diríem, a l'escenari de la Sala Bars. Què significa per tu això, Blanca? En un lloc així, com la Barts, significa moltíssim. Una feina que ha sortit de molt a dins, no? Amb molta feina i molt d'esforç i, clar, és una gran satisfacció.